Em dic Laura Fernández, soc la tutora de sisè de primària de l'Institut d'Escola del Molí i portem ja fent el projecte Patrimoni amb uns quants cursos amb cicle superior. I què és el que destacaries d'aquest projecte? Doncs el que ens agrada molt és que podem vincular al barri i a l'escola, que al final són alumnes que porten vivint tota la vida en un barri que pràcticament no coneixen. Llavors, a partir del castell de Torre Baró, que aquest any s'ha fet com molt famós, podem estirar una miqueta i conèixer d'on va sorgir el barri, com es va crear el districte, i aprenen moltes coses que tenen al costat i fins al moment no coneixien. Soc la Núria Almansa, de FEDAC Sant Andreu, soc professora d'associats a segon i quart de l'ESO. I des de quan l'escola participa en el projecte Patrimoniam? Fa moltíssims anys, de fet, des d'abans de la pandèmia, fent un projecte que Patrimonia apadrina, diguem-hi, la fàbrica de Fabra i Coats, que des de les finestres de l'escola veiem just al costat. I què aporta aquest tipus de projectes col·laboratius museu-escola? Aporta un aprenentatge molt significatiu, unes situacions d'aprenentatge basades en la proximitat i que per ells, de cop, un lloc que per al qual cada dia passen es converteixi en una part de la seva història i de les seves arrels, un coneixement de les arrels de Sant Andreu.